Els refugis antiaeris van ser construïts durant la Guerra Civil Espanyola per protegir la població dels atacs aeris indiscriminats. El refugi del Palau Comtal de Cocentaina ha sigut recuperat per a mostrar la crueltat de les guerres i les seues conseqüències, amb l'objectiu de donar a conèixer la història i el patrimoni del poble i contribuir a la cultura de la pau. La Guerra Civil Espanyola va suposar la posada en pràctica de noves tècniques bèl·liques que van afectar directament a la població civil, com els bombardejos aeris massius. Davant aquesta nova amenaça, es crea el que s'anomena la defensa passiva. Esta organització s'encarregava d'informar i formar a la població per evitar els danys dels atacs aeris. Fonamentalment hi havia una sèrie de qüestions que plantejava. Per un costat era on amagar-se en casa si caien les bombes, que era amagar-se en el soterrani, o bé amagar-se sota la volta de les escoles, o amagar-se baix d'una escala per a evitar danys en cas de derrumbament. Per un altre costat estava la defensa contra possibles bombes de gasos tòxics i llavors el que feien era ensenyar a fer-se mascaretes improvisades en aulla, un drap, per a posar-se-les a la boca. I després estaven orientacions per a com actuar si estaves en un mercat, en una zona pública, que era dispersar-se per a evitar que una bomba causara el màxim dany. El 28 de juny de 1937, el Ministeri de Defensa del Govern republicà va emetre un decret pel qual es van crear els comitès provincials i locals de defensa passiva, encarregats de gestionar la construcció dels refugis. Per evitar el dany en les cases, perquè les bombes havien augmentat de tamany i l'arma podia destruir una casa on s'havia explicat com actuar i podien morir. Per tant, va ser necessari construir espais artificials on amagar-se i que les bombes no causaren danys. Seguint el decret emès pel Ministeri de Defensa, el govern local de Cocentaina va iniciar la construcció d'un refugi per protegir la major part de la població sense haver de recórrer grans distàncies en cas d'un bombardeig. El refugi de guerra van plantejar la seva construcció de baix del Palau Comtal, perquè el Palau Comtal era un punt estratègic central que unia diverses parts de la població. També era un monument i s'esperava que no el bombardejaren i que així estaria més protegida la població. El van construir a 14 metres de profunditat. Així tenim un plano del projecte de l'arquitecte Basilio Ramos de l'any 1938 en el que plantejava tot el traçat de les galeries, que n'hi haurà 3 principals i les altres 3 totes perpendiculars, n'hi haurà un total de 7 i en 2 boques d'entrar. Això va ser el plantejament en un principi. També tenim així les seccions de les galeries en les seues voltes, les seccions de les entrades, també que totes estan construïdes amb sillars de pedra, i també va plantejar, perquè n'hi haurà algunes galeries inacabades, que això ja va ser posteriorment comunicar altres parts de la població i vam decidir fer una red subterrània de galeries en diverses entrades. Una d'elles era al nord de la població, l'entrada per València, l'altra que arribara fins al grup escolar i una altra que anara també al barri del Raval, que també van fer una boca d'entrar per a poder accedir així dins a aquest refugi. No es van acabar, les boques d'entrada no es van acabar perquè encara a principis de l'any 1939 encara estaven treballant en elles. Aquest refugi està pràcticament complet, exceptuant aquestes galeries que tenien que comunicar en les altres entrades. El refugi de Cocentaina és del tipus de galeria en mina i va estar molt ben construït. En primer lloc, té una entrada en la baixada de les escales en zig-zag per evitar que danyara a les persones que estan dins del refugi la ona expansiva d'una bomba que explota prop de la porta. També se solien posar cortines
per evitar que entrara el fum o per evitar que entraren els gasos tòxics en cas de que hi haguera una bomba de gasos tòxics. A banda d'això, el refugi de Cocentaina està construït en galeries, tenen una distància de 1,30 m que permet amagar la població. Per a la construcció del refugi es va utilitzar diversos tipus de mà d'obra, des de xiquets a partir de 10 anys fins a homes de major edat. Aquest refugi el va construir el poble de Cocentaina, bé en mà d'obra o bé pagant les seves corresponents cotes a aquells que tenien diners. Els que no tenien diners feien torns per anar excavant les galeries i construint-lo en torns durant 24 hores, eren de 8 en 8. Els més menuts són els encarregats d'anar portant cabassets i cabassets de totes les terres que anaven traient. Així, en aquesta galeria, encara podem veure les improntes del material de les picoletes com anaven excavant en el que era el tap, un tap dur i molt resistent, és a dir, que no es produïen derrumbes de ninguna classe. Una vegada que s'havia donat ja la forma i les dimensions de la galeria, sí que construïen, amaestraven la paret i després posaven el rajol per a construir el que era la paret. Damunt de les dues parets sí que encofraven, feien un encofrat de fusta que reomplien en cudols i en materials. El Comitè Local de Defensa Passiva va dissenyar un sistema d'alarmes vinculades al refugi central del Palau Comtal i va redactar les instruccions per a la seva utilització. Encara que Cocentaina no va patir cap bombardeig, a les fàbriques els treballadors també van construir refugis per a protegir-se i no haver de fer cap desplaçament i arriscar-se. Com així ningú tenia ràdio, ni telèfon ni res, però tenien comunicació en la fàbrica de Riera. I ahí on estava la sirena, perquè aquesta sirena és la que tocava per que anaren els treballadors a treballar. Entonces van aprofitar aquesta sirena per quan passaren els avions. Si senties la sirena fora de l'hora de que anaven a treballar, doncs sabies que venien els avions. Tenies que anar tempitant al refugi. Un any després de la finalització de la Guerra Civil, el nou govern local va encarregar a l'arquitecte Joaquín Aracil un informe sobre el refugi i la seva possible reutilització. A les seues notes es podia llegir: no pot apreciar la resistència d'aquests refugis a les bombes, ja que és un factor molt variable, que depèn de l'alçada de la caiguda, el pes i el poder expansiu d'aquestes. Des d'aleshores va quedar en desús. Després de dècades d'abandó, en 2017 es presenta l'avantprojecte de recuperació del refugi i a l'any 2019 s'inicien les obres. Per a començar en la redacció del projecte es va tindre en compte, en primer lloc, netejar el propi refugi, ja que duia molts anys tancat i tenia molts problemes d'arrels, de plantes. En segon lloc, tenia que intervindre en el mínim possible per conservar el que era l'essència del refugi. En aquest cas, tant l'estructura com les parets de tot el refugi és l'original, exceptuant un parell de parets que necessitaven d'una restauració, d'una rehabilitació. Altra de les grans actuacions que va haver així al refugi va ser el tema de l'accessibilitat. Es necessitava un tipus de paviment que poguera ajudar a que la gent poguera visitar el refugi, per la qual es va optar per un paviment de formigó, el qual no es va arribar fins al final de les parets, perquè enteníem que així podien conservar un poc millor l'essència del refugi. Es va tractar al projecte de fer una ventilació creuada, ja que teníem accés a dos carrers diferents que poguera ajudar a la millora de la humitat. Els testimonis vius del que realment es vivia dintre del refugi són els xiquets i xiquetes de la Guerra Civil, que encara conserven records, vivències i sentiments que no oblidaran mai. Jo, quan sentia la sirena, escapaet al refugi. Si algú m'ajudava a baixar, bé. Si no, a colastrons, perquè tenia 4 anyets. I ahí dins, hi havia molta gent. Es xerrava, a voltes es deien tots callaets, perquè tenien por. I alguns, a poquet, xerraven alguna cosa. Hi havia 2 banquets i els més vells s'assentaven. I els que volien, i a voltes, si trobava un lloguet, també m'assentava, perquè era xicoteta i em cansava. Són aquestes veus
les que tenen que perdurar a la nostra memòria, com les altres veus que deixaren les empremtes a les diverses galeries del refugi per transmetre la seva ideologia o fer recordar la seva presència allí. El refugi antiaeri de Cocentaina va obrir les portes al públic en 2020 per recuperar precisament eixes veus, no perdre la memòria històrica del poble i posar en valor el seu patrimoni i la seva gent.